Ei, va com va o què? Ja feia més d'un mes que no vos dia això. Ja ha començat setembre, avui és el primer dimarts de setembre, amb la qual cosa teniu a Nosaltres la Veu i també al blog Els Enllaços el nou lliurament de Va com va. Esta setmana, com no podia ser d'una altra manera, he parlat de les falles a setembre. Ja vaig parlar fa un parell de mesos i vos dia que no acabava de tindre clar que foren necessàries unes falles de 5 dies, amb ofrena, sobretot amb lliurament de premis. Això no ho acabava de veure. Eh, és de veres que, a veure, continue pensant bàsicament el mateix. Crec que aquestes falles han sigut així, sobretot per la pressió de les falles més grans, les que tenen sponsors i coses així, amb la qual cosa en la setmana de falles el que fan és anivellar pressupostos que estan sobredimensionats. Però, de tota manera, he de dir-vos que ha anat molt millor del que jo pensava. Crec que el toc de queda nocturn ha funcionat bé, ha reduït, encara que ha hagut botellons, ha reduït, sense dubte, la quantitat de botellons i jo mateix, que crec que vos havia dit que faria plantar i cremar, en realitat he fet prou més. He passat prou per la falla i ha sigut molt bonic i molt emocionant retrobar a la gent, tornar a ocupar el carrer, l'espai públic, en la nostra xicoteta comunitat i veure a tanta gent junta i veure vull dir, a la comissió de falla tota l'hora o molta d'ella alhora, que això no s'havia produït des d'abans de la pandèmia, i veure a gent que no havia vist des d'abans de la pandèmia, des del 8 de març de 2020, que tinguérem l'últim acte col·lectiu. Això ha sigut emocionant i bo, ha sigut molt bonic veure, que sé jo, els xiquets que han crescut en Himalaies en este temps i tot. I això crec, jo cada vegada ho pense més, aquesta dimensió social de la festa de les falles és el més important i ha sigut el més important en estos 5 dies. És de veres que, per exemple, a mi personalment, a més, em sobraven molt les paradetes pel carrer, que generaven, a més, estretaments, em sobraven les xurreries, que les mojiteries, tot això em sobra, i en general em sobra, ja no només per pandèmia. Crec que les falles hauríem de repensar-se i redimensionar-se. Aleshores, igual no fan falta tan grans pressupostos, no fan falta tan grans volums i no fa falta pensar... O sigui, no crec que siga un objectiu de la festa en si mateix atraure el turisme. O sigui, no ho és, no ho ha de ser. La festa és una festa de la comunitat, de cadascuna de les associacions falleres, de les comissions falleres i de la xarxa d'associacions. Això és la festa de les falles. És una festa de la comunitat que celebra la seva existència i la pervivència de la sociabilitat popular. No ha de ser una festa, l'objectiu no ha de ser que vinga el turisme i menys el turisme de masses de burrera i de bufa. També és això, i si els monuments són més xicotets, doncs són més xicotets. Tampoc crec que l'època del gegantisme passà, abans de la pandèmia ja havia passat, però crec que ara és més evident, no? I sobretot quan, a més, per a fer aquests grans volums, has d'utilitzar poliespan, que és un tema que està ahí i que, en fi, haurem de parlar-ne més. També he parlat en la columna de com, per altra banda, com la gent de fora de la festa, els culturetes diversos de la ciutat de València, també haurien de fer un pensament, que jo estava llegint tuits, però amb un grau d'agressivitat i d'odi, de hate, que es diu ara, que no és suportable. Jo, per exemple, vaig veure una Twistar, que és més o menys, no sé, raonable normalment, diguem verdaderes animalaes, desitjant-nos literalment que es muiguen tots els fallers. Vull dir, no sé, o sigui, animalaes, animalaes amb això. I al final el que vinc a dir és el que dic sempre, no? Que crec que aquesta mirada es basa en estereotips que
que no són actuals, que no són reals, avui, i en generalitzacions absolutament grolleres. És a dir, que cada vegada que troben un cartellet mal escrit, foto. I ara ja tots els cartells estan mal escrits, quan això no és així, i si no que li ho pregunten a la gent de Lletres Falleres. Van a la falla Convent Jerusalem i troben crítica, sàtira tirant a ultra, foto, i tots els fallers són ultres. És que això no funciona així. Vull dir, això no funciona així. I les falles, cada vegada més, i ja fa anys, són plurals i diverses. I cada vegada més són tan plurals com la societat mateixa. És que el tema que és dels antifallers a mi és que me desespera, me dona molt de fàstic. És com que en la ciutat de València per anar de guai, per anar de diví, no tens ni que llegir. En ser antifaller ja vas bé. I també ho torna a escriure. Jo penso que aquesta gent o són desarrelats, o són senyores de tota la vida, ni més ni menys, que han de marcar distàncies en la gent d'escales avall, o són desclassats i pensen que marcant distàncies amb el poble i amb la festa popular ells són més guais. Jo estic molt fart d'esta situació, això de que, en fi, jo què sé, pues, això de per una banda, clar, una part del col·lectiu faller, el búnquer barraqueta que se diu, ens mira o ens ha mirat amb un cert recel, alguna gent, i per altra banda, per a esta colla som això, fallers indiferenciats i mereixem tota mena de dicteris, desitjos de mort i coses així. Ja va bé, antifallers, antifalleres, relaxeu-vos. I també he de dir una cosa i acabe, que també, per una banda, o sigui, és de veres que 5 dies de falles en setembre jo crec que era too much, feia falta cremar i ja. De tota manera, n'hi ha un moment que, bueno, llegint estos tuits i també me'n recordava de quan el 15 de març de 2021 vas tindre diverses enganxades en Twitter amb penya que estava supercontenta perquè no hi havia falles. Aleshores, ahir sa gent, en concret ahir sa gent, pues només vull dir-vos una cosa, pues foteu. Vosaltres ho gaudiu, en març, la desgràcia dels demés, escolta, si vos han molestat les falles, a vosaltres en concret, vos foteu. La resta, com ja he dit, hi ha coses que cal repensar. Molt bé, la setmana que ve, més. He vist que he modificat el format de vídeo, a veure com ix. La setmana que ve, més.